Converses al Replà de l'Escala, un podcast de les fundacions Habitat 3 i Habitatge Social, un espai per compartir dades, veus i propostes al voltant de l'habitatge. Us donem la benvinguda a Sense una llar, el segon capítol de Converses al Replà de l'Escala. Per parlar-ne tenim el privilegi de comptar amb Guillem Fernández, cap d'Incidència, Recerca i Avaluació d'Arrels Fundació, i Eduard Rafel, responsable de projectes d'habitatge individual de Sant Joan de Déu Serveis Socials. Dues persones expertes que ens ajudaran a entendre millor què significa viure sense una llar i quines són les causes i què hem de fer perquè això no passi. Gràcies en primer lloc a tots dos per acompanyar-nos avui i compartir la vostra expertesa. Comencem introduint el concepte. Guillem, què vol dir sense una llar? De què parlem quan parlem de sensellarisme? I si creus que és important distingir entre sense sostre i sense llar? Bé, bàsicament és molt important diferenciar-ho perquè una llar és més que un sostre. Una llar, a part de ser un espai físic, implica també un sentiment de pertinença, un sentiment de comunitat, un sentiment de vincle, un sentiment molt més profund que interrelaciona amb l'espai, no? I això, doncs, etimològicament ve del llatí i podríem dir que té el focus amb el foc al centre de la casa i, per tant, allà és on es donaven tots aquests vincles, aquestes relacions, més enllà de l'espai. I això és interessant perquè s'ha estudiat des de moltes disciplines, la sociologia, l'economia, l'antropologia, la filosofia, la teologia, no? El concepte de llar s'ha estudiat molt. Per resumir-ho d'una manera, podríem dir que hi ha una autora irlandesa que parla de que una llar és un habitatge adequat més tota una sèrie de factors X que inclouen tota la part de cultural, emocional, que quan es veu alterat algun d'aquests dos factors, ja sigui l'habitatge adequat o aquest conjunt de factors, és quan es comença a desencadenar un procés de sensellarisme, no? Per tant, el fet d'entendre que per desenvolupar una llar és necessari i imprescindible disposar d'un habitatge, però que disposar d'un habitatge no és una condició suficient per desenvolupar una llar, és com l'essència d'entendre sobre quina problemàtica estem. Llavors aquí és on és una mica la tipologia europea del sensellarisme i l'exclusió residencial, on parteix de situacions de sense sostre, situacions de sense habitatge, situacions d'habitatge inadequat o habitatge insegur. Aleshores, és entendre que d'alguna manera, des d'una perspectiva de dret, seria més una vulneració sistemàtica del que és el dret a l'habitatge, però també del dret a la salut, el dret a la intimitat, o algú que afecta la dignitat de la persona. I això és una mica com partir d'aquesta base, no? És entendre que hem de saber com definim llar per saber què vol dir estar sense llar, no? I per no només és estar, sinó també té a veure amb com ens relacionem amb això. Llavors aquí és on es donen moltes situacions i és un contínum de situacions d'exclusió residencial d'un habitatge adequat. Això és una mica la teoria, així, que és resumit 10 anys de teoria en un minut. Excel·lent resum i excel·lent introducció. Apuntes, Guillem, que el sensellarisme no passa de cop, que no, sembla que parlem d'un procés, no? Eduard, en aquest procés, quins serien els factors que hi porten a la situació del sensellarisme? Bé, com a procés, el procés és un procés que és progressiu, no? I més aplicat al que a una persona li pot acabar passant, no? Doncs hi ha, per exemple, una pèrdua d'ingressos et pot portar a una dificultat de poder afrontar un pagament, no? I això et pot portar a una situació de desnonament o una finalització d'un contracte de lloguer on tu has de deixar aquest habitatge, no? I també poden ser dificultats d'estar en un habitatge insegur, i aquest habitatge insegur molt fàcilment pots acabar en situació de carrer, i moltes pèrdues de suports, és a dir, són situacions que porten que una persona progressivament vagi perdent suports, vagi perdent aquests llocs on potser podria estar residint i finalment acaba per perdre aquest lloc, no? Això és una cosa que va passant successivament, són petites pèrdues que les persones van tenint i poden acabar revertint en una situació de sensellarisme o de sense sostre. Llavors hi ha com factors que ens poden portar això, que poden ser factors o bé individuals, dificultats, per exemple, a nivell formatiu, o manca d'estudis, o manca de feina, o una malaltia molt llarga que et pot acabar dificultant la teva autonomia.
pèrdues personals, són coses que són factors ja més relacionals, no? Un trencament sentimental o el decés d'un familiar que potser era una persona amb qui tu sustentaves la vida, no? Doncs aquests elements són factors que van sumant, no? També n'hi ha d'estructurals i n'hi ha d'institucionals, no hi ha polítiques d'habitatge molt clares que siguin molt intencionades per poder revertir o prevenir aquestes situacions, i després n'hi ha d'institucionals, doncs, per exemple, el fet de ser dona o el fet d'estar en una situació administrativa irregular, doncs, et situa en una situació institucional molt més, molt estructural, molt més difícil, no?, de poder afrontar, doncs, aquesta situació que igual se't va esdevenint, no? El fet de que això doncs vagi interaccionant, van sumant, no? Aquests factors van sumant i pot fer que aquesta intersecció de factors esdevinguin els que finalment acaben passant, doncs, que una persona acabi en situació sense llar. Sí, d'alguna manera, Guillem, tu apuntaves que la llar és molt més que un habitatge, perquè hi ha tot un conjunt de relacions, de vincles, de suports, de salut, no? I tu estàs dient que el trencament de tots aquests vincles és el que acaba destruint la llar i que estiguem en una situació de sense una llar. Sí, i potser només per complementar, perquè penso que és un crac i ho explica superbé, però hi ha un punt que penso que és important apuntar, que és no tothom surt del mateix punt de sortida, no? Penso que és important matitzar que, si bé és possible acabar al carrer des de diferents situacions i diferents trajectòries, no tothom parteix del mateix punt de sortida, no? Les situacions de desigualtat, pobresa i exclusió determinen molt qui pot acabar al carrer més ràpid o no, no? Llavors penso que això és com un element simplement per complementar el que estava dient. Clarament. Havent introduït el concepte, no? Ara entenem una miqueta millor de què parlem quan parlem de la persona o les persones sense llar. L'altre seria una mica parlar de dades, no? El primer pas per entendre un problema i poder plantejar una solució és tenir dades. Guillem, com és de difícil tenir dades quan parlem de sensellarisme i què en podem fer? I si en tenim alguna i ens les pots compartir. Aviam, la situació és una mica dramàtica, tant això, perquè certament, o sigui, hi ha diferents consensos sobre la terminologia i realment s'ha fet molt esforç en els darrers 10 anys sobre com acotar la problemàtica, però tot i així encara hi ha bastantes diferències entre, per exemple, món municipal, món autonòmic, món estatal, acadèmia, entitats socials. Llavors aquí aquest poti-poti no ajuda una mica a vegades a definir. Certament la definició que proposa la FEANSA, aquesta tipologia europea de l'exclusió residencial i sensellarisme, és una proposta que fa i que després cada territori hauria d'adaptar la seva. És a dir, seria molt interessant disposar d'una tipologia catalana del sensellarisme en l'exclusió residencial. Però bueno, això ho deixem. Dit això, com que aquesta ha estat una mica la dificultat, si no tenim un consens amb aquesta definició, doncs dimensionar aquesta problemàtica és molt més difícil. Llavors, ara mateix tenim bastantes situacions diferents o diferents aproximacions a la problemàtica perquè han variat molt en funció de qui ha fet els estudis, no? A Barcelona està molt més clar el tema, és a dir, a Barcelona l'Ajuntament de Barcelona disposa d'uns equips de carrer que fan una estimació mensual periòdica de les persones que hi ha al carrer, que estan xifrant entorn de 1.780 persones. A Arrels fem una metodologia diferent a la que fan els equips municipals. Nosaltres fem una fotografia una vegada a l'any concret i que són metodologies totalment complementàries, però nosaltres ens surten uns números de 1.982 persones en una nit dormint al ras a Barcelona, no? Clar, això a nivell català no es disposa d'aquestes dades. Després també hi ha les persones que hi ha allotjades, no? El recompte d'equipaments que es fa des de la xarxa d'atenció a persones sense llar, hi ha 2.860 places, llavors ja es pot veure quines són les que estan ocupades aquella nit. És a dir, hi ha dades sobretot a Barcelona, però quan parlem de Catalunya doncs el tema és més dramàtic en el sentit de que no hi ha aquesta coordinació tan important. El síndic de Greuges està liderant una iniciativa a nivell d'acord de país que preguntant als serveis socials bàsics que cadascú
els interpreta d'una manera o altra, estima que persones en situació de carrer poden haver a entorn de Catalunya d'unes 6.000, però clar, tenim recerques de l'any 2016 que ja apuntava que havien unes 7.000, 8.000. Aleshores, bé, a Catalunya doncs no podríem dir que no ho sabem del tot el que hi ha, i després les estadístiques que tenim a nivell estatal doncs es centren només en les persones que van fins als recursos i per tant obvia tota una sèrie de realitats que formen part del sensellarisme, i per tant tenim una mancança important per definir al final un pressupost i per elaborar polítiques públiques que tinguin cert impacte quan la definició està una mica agafada per pinces i quan la realitat de números no sabem quina problemàtica es destina. El que sí que podríem apuntar, i sembla celebrable, no?, que a Barcelona hi hagi un cert consens, per la diferència entre els nombres és petita. El que sí que sembla és que hi ha hagut un increment des de, si més no, el darrer recompte que s'havia fet. Els conceptes són importants, no? Defineix i vens. Les dades són molt importants, i per completar aquesta introducció volem també escoltar la veu de l'experiència en primera persona per entendre què vol dir viure sense una llar i què vol dir viure amb una llar. Escoltem el testimoni de l'Alba. Pues yo entré en el programa Primera Llar en abril de este año, después de haber estado más de un año viviendo en la calle. Primero estuve en casas de amigos, pero claro, puedes estar unos días, no te pueden acoger para estar viviendo todo el tiempo. En la calle no duermes, aunque estés durmiendo, duermes con un ojo abierto y el otro a medias. ¿Por qué? Porque sabes que te arriesgas a que te ataquen. Pues desde que estoy en Primera Llar, mi vida ha cambiado radicalmente. De ser una persona que estaba triste, deprimida, con ideas suicidas, con un intento de suicidio reciente, porque ya llega un momento en que la vida te hace tanto daño que quieres desaparecer, quieres olvidarlo todo, desaparecer y no sentir más, a ser una persona que vuelvo a ser yo, vuelvo a tener ganas de vivir. El acompañamiento que he tenido y que sigo teniendo es lo mejor de todo. El calor humano, la sensación de cercanía, nos hace sentirnos personas y sentirnos vivas. Y eso es lo más maravilloso que hay. Habíamos quedado en la estación del tren de Clot, no me habían dicho para qué era, y bueno, cuando vamos llegando, llegamos al portal y me dijeron que me iban a enseñar un piso. Y me dicen, ¿qué te parece? Digo, pues está muy bien. Digo, ojalá tuviera yo un piso así. Y me entregan las llaves, me dicen, toma, es tu casa. Me derrumbé, me quedé sin palabras. Me puse a llorar como una tonta. 1 o 2 días antes había sido mi cumpleaños. Fue el mejor regalo de cumpleaños que he tenido en mi vida. Muchas gracias, Alba, por compartir con nosotros tu experiencia y tu conocimiento, tu sabiduria. Alba parla de Primera Llar i del que ha fet per ella. Eduard, Primera Llar és un instrument. Quins instruments tenim per abordar el sensellarisme? Com els podem combinar? I què és el que creus que aporta el Housing First, el Primera Llar? Bé, doncs, aviam, la resposta davant tot el que hem anat explicant, d'aquestes diagnosis, d'aquestes fotos, diguem, de moment, no?, que hi ha hagut tant a la ciutat de Barcelona com a l'estat espanyol, però centrant-nos una miqueta en el context municipal, doncs hem anat veient, no?, com hi ha tant a Barcelona com a altres ciutats, centres diürns d'atenció a persones sense llar per les persones que estan al carrer i que puguin fer ús de dutxes, d'atenció social i la cobertura de serveis bàsics. També hi ha centres, centres residencials on les persones poden iniciar un procés de recuperació, tal com dit que és un procés de baixada, no? Doncs diguem que hem d'iniciar un procés de recuperació, no? I en aquest procés de recuperació doncs, hi ha centres residencials que poden ser de baixa exigència o més centrats en la inserció laboral a dia d'avui, o més centrats, per exemple, en atenció a dones. I també doncs, recursos més vinculats amb el que serien temes de salut mental, per exemple. I aquests recursos tant poden ser recursos residencials com també poden ser doncs, habitatges amb un acompanyament. No? Diguem, tot això s'ha anat creant en els últims 30 anys, diguem,
i han estat doncs, processos on les persones eren acompanyades des d'albergs, des de centres residencials i des de pisos d'inclusió perquè finalment la persona doncs, pogués sortir, no?, d'una manera el més autònoma possible, doncs, exitosa, diguem, recuperar doncs, l'autonomia residencial en aquests processos. No? Tot això, amb els anys també es va anar veient que certes persones tenien dificultats, no?, per poder assolir aquest objectiu i això va fer doncs, que al voltant de l'any 2012 es parlés d'una metodologia que el que intentava era donar solució a aquesta dificultat de les persones que tenien doncs, entrebancs personals, per exemple, doncs, per poder sortir d'aquesta situació. Figura't una persona que fa un tractament d'alcohol o que una de les dificultats que tenia és l'alcoholisme, doncs, intentava fer aquest tractament d'alcohol. Els centres residencials condicionaven en certa manera que aquest tractament es pogués assolir, no? I potser aquesta persona tenia una recaiguda i aquesta recaiguda impedia que el seu procés pogués continuar i per tant doncs, sortia una altra vegada de situació de carrer i havia de tornar a iniciar el procés. No? Això quan passa 6, 7, 8 vegades, doncs, bueno, la idea de saber que no te'n sortiràs fa que ja et quedis en una situació doncs, més estable en carrer perquè saps que si estàs així la frustració que et genera intentar-ho i no aconseguir-ho doncs no passarà. No? I Housing First, en certa manera, doncs, va entrar en joc per intentar doncs, abordar aquestes situacions que es donaven que no hi havia sortida possible i que bueno, podia ser una alternativa prou viable perquè ja s'estava estudiant i estava aprovat en altres països que moltes persones que estaven ateses en aquesta metodologia podien estar estables en aquesta situació. No? I això, doncs, bueno, Arrels va començar i va fer metodologia Housing First. L'Ajuntament de Barcelona també va iniciar un pilot l'any 2015 on es va fer un estudi tant de la pràctica professional com dels efectes que generaria aquesta metodologia en les persones que s'estaven atenent i bueno, es van provar a través d'Ivalua, es va provar i de la Universitat de Barcelona es va provar doncs, que hi havia un canvi en com s'acompanyaven aquestes persones des d'una pràctica més horitzontal, diguem-ne així, i també es va provar que hi havia un 80% de retenció de l'habitatge, que això vol dir moltes coses, no és només que estiguin en un pis, vol dir que funcionen a nivell convivencial, tenen una capacitat de poder relacionar-se amb el veïnat, de ser respectats pel veïnat i ells respectar-los, i elles. També vol dir que les persones accepten un seguiment professional, és a dir, que hi ha persones professionals que acompanyen aquesta persona a adquirir habilitats o a acompanyar-lo a tenir habilitats suficients com per poder estar en aquest nou espai de vida. I, per últim, també hi ha és a dir, Housing First, una de les coses que dona és un accés a un dret fonamental, que és el dret de l'habitatge, però el dret a l'habitatge també comporta uns deures i, per exemple, el deure del pagament o de la contribució econòmica en aquest habitatge doncs, també és un dels factors que Housing First doncs, posa damunt de la taula que també aquestes persones estaven mantenint. No? Per tant, doncs, bueno, diguem que Housing First, després de 10 anys aproximadament, des que es va fer es va iniciar aquest estudi, doncs ha demostrat que és efectiu en col·lectius concrets. No? I, per tant, la resposta al sensellarisme en aquests 10 anys no només ha estat Housing First, que és una part del tot, i això amb els anys també ho hem anat veient, que és una part del tot, sinó que també hem anat veient que els diferents factors que havíem parlat abans, que interseccionaven, també demanen que aquests centres residencials i aquests habitatges vagin especialitzant la seva atenció perquè hem vist que, i s'està veient, i de fet tant Barcelona com altres entitats i municipis no? Doncs van especialitzar la seva atenció, per exemple, en col·lectiu jove, perquè són extutelats que necessiten un procés d'acompanyament molt més acotat i molt vinculat a la formació i la inserció laboral, persones grans amb malalties o problemes de salut que bé, encara no tenen edat suficient per entrar en segons quins circuits i que també s'han d'acompanyar, dones, per tota la casuística, que crec que això dona per un monogràfic i crec que això interessant que potser es pugui explorar no? en altres capítols, i
I també, doncs, a part, i salut mental, també és una pota prou interessant que també s'ha d'abordar perquè també requereix certa especialització. Perquè això, crec que s'està veient que, tot i que sigui una especialització, no s'accionem, sinó que el que fem és atendre d'una manera molt més personalitzada aquelles casuístiques, no?, que s'estan donant en els recursos d'atenció a persones sense llar. Així, a grans trets. D'alguna manera veiem que Housing First, que és una metodologia que, com apuntes, Eduard, no, té uns resultats positius, és un dels instruments, de la paleta d'instruments. Guillem, com apuntava també Eduard, Arrels ha sigut una de les primeres entitats al nostre país que va aplicar aquesta metodologia. De fet, crec que la veu portar en certa mida. Què penseu que heu après en aquest temps? Com valoreu el model i, d'alguna manera, quines coses penseu que han de continuar, però hi ha una mica aquest debat, no?, de la fidelitat al model i quan la fidelitat al model potser no permet aquesta adaptació a les necessitats de cada persona. Bé, una mica seguint el fil que comentaves, clar, és molt interessant perquè realment el temps dona perspectiva i d'alguna manera sí que veiem, no? Arrels va començar fent el que podia amb el que tenia, no? Això és molt com ho expliquem, no? I aleshores, doncs, arrels d'aquests perfils i especialització que estava parlant abans Eduard, clar, arrels de les situacions que hi ha al carrer poden ser gent que acaba d'arribar, pot ser gent que està en una fase més consolidada d'exclusió o hi ha gent que està en una cronificació i una exclusió, vulnerabilitat amb temes de salut molt específics. I arrels treballem específicament quan parlem d'allotjament amb aquestes persones, no? Aleshores sí que es va veure dins del que seria el model Housing First com una via per abordar i treballar específicament sobre aquesta realitat. Clar, evidentment, doncs, durant aquests 10 anys hi ha de tot, és a dir, hi ha sobretot molts aprenentatges i hi ha moltes situacions en les que ens hem anat trobant, però una d'elles penso que és important, que ha sortit arran d'una recerca d'un projecte europeu amb el qual hem estat compartint amb la White Foundation, que és com l'entitat que va impulsar més el Housing First a nivell finlandès i que és un dels països que ha reduït el sensellarisme de forma sostinguda en el temps com a país, és que bàsicament les presentacions que ells estan fent ara, no, d'alguna manera ells ho presenten com nosaltres volem acabar amb el sensellarisme, no volem mantenir-nos amb la fidelitat, no? És a dir, d'alguna manera, no és que no ens vulguem mantenir, sinó que posem per davant acabar amb el sensellarisme. I veiem que hi ha diferents opcions de Housing First que es poden fer. Ja vull com matitzar i explicar això des de la perspectiva que no és una crítica al Housing First, ni molt menys, tothom accepta els principis, tothom accepta el que hi ha, però sí que les formes de proveir-ho poden ser diferents. I amb això, per exemple, per usar un exemple molt concret, és el Housing First, doncs, es basa sobretot en habitatges dispersos per la ciutat, no? Doncs una adaptació es considera perquè d'aquest model d'habitatge dispers doncs s'han vist limitacions de quina perspectiva, doncs, per exemple de les situacions de crisi que s'han trobat determinats usuaris, si l'habitatge està molt lluny del lloc on estan els equips de suport, doncs pot ser que no arribis a temps. Hi ha a vegades casos de soledat no desitjada, no? Perquè també es consideren que són habitatges individuals. Hi ha una part de cost econòmic en el sentit de que els equips en el desplaçament també triguen temps, no? Llavors, una de les solucions que es veia i que s'ha portat a terme a nivell finlandès, a nivell irlandès, però és que aquí a Barcelona també, però potser no ho hem conceptualitzat com a tal, que és els projectes de Housing First single site, és a dir, en un mateix edifici que hi hagin diferents habitatges on hi ha les persones, però en un mateix edifici no dispersos per la ciutat. Això ens permet guanyar totes aquestes situacions que parlàvem a nivell de temps, de capacitat d'intervenció i de reacció, no? I això, doncs aquí a Barcelona hi ha Hort de la Vila, Sant Joan de Déu, hi ha Rosario Endrinal d'Assís i hi ha les Llars Tere d'Arrels Fundació. I això són edificis single site on realment és una adaptació del model pur del Housing First. Des d'aquesta perspectiva, sense abandonar el Housing First, considerem que es poden experimentar i explorar altres fórmules de
Housing First, que són Housing First Options. Per tant, no és una crítica al Housing First, sinó tot el contrari, és una evolució i veure cap a on podem treballar i expandir més el model i, per tant, no centrar-nos tant en la fidelitat pura, sinó anar més amb els resultats, no? Exacte. I entenent, i una mica pel que apunteu, també la voluntat de les persones, en tant i en quant, no? Les persones desitgin, puc pensar, no? Persones joves que a lo millor els hi ve més de gust o els hi agrada més estar en uns espais en els que poden compartir, cosa que d'altra banda doncs és habitual, no? Entre la gent jove, o al revés, al final de la vida, persones grans que potser també valoren i, per tant, al final del dia, més que la fidelitat, com deies, podria ser l'escolta a les necessitats de les persones i a les voluntats de les persones. Molt interessant i la veritat és que s'obren coses per parlar, no un sol programa, sinó uns quants més, per tant, esperem que això es pugui fer. El que veiem, una mica per tancar, no, és que quan ens apropem a la realitat de les persones que viuen sense una llar, ens adonem que no és una situació individual, que el tema no s'ha de plantejar en termes de què li passa a aquesta persona. El que veiem és que és una situació sistèmica i que el que ens hem de plantejar és què ens passa com a societat, no? Amb lo bo i amb lo dolent podem reflexionar abans d'acabar, no? Amb quines coses hem fet bé i si estem millor o no estem millor que fa uns anys. Però abans d'això sí que m'agradaria que ens compartíssiu la reflexió de què fa falta perquè el sensellarisme deixi de ser estructural, què és el que hauria d'haver canviat d'aquí 10 anys perquè pensem que anem pel bon camí. Eduard, si vols començar tu apuntant potser la importància del marc jurídic. Sí, jo crec que així ràpid i ras, crec que és el segon intent de promulgar una llei en contra del sensellarisme a nivell autonòmic a Catalunya, i crec que això és indispensable per poder tenir un marc mínimament estable on poder definir polítiques a nivell autonòmic i que tots els municipis tinguessin com un marc, diguem, on es pogués abordar el dret a l'habitatge, l'empadronament, la perspectiva de gènere en sensellarisme a nivell municipal i que aquesta llei pogués permetre que es poguessin establir polítiques en contra del sensellarisme més enllà del color que hi hagi, i que això fos una cosa que pogués ser al llarg de molt temps, perquè al final moltes de les iniciatives que surten, es piloten, sembla que funcionen, però al cap d'un temps canvia el color polític i aquest projecte es tanca, desapareix o es transforma en una cosa diferent del que era, i per tant és molt difícil donar continuïtat, no? I aquest fet fa que hi hagin com diferents graus de sensibilitat o de... I diferents velocitats. Sí, diferents velocitats a l'hora que es fa front al sensellarisme, no? I per tant, jo crec que una llei que pogués equiparar a nivell, diguem, en totes aquelles obligacions mínimes, no? Equiparar a uns mínims, no? Que es poguessin fer a nivell intramunicipal i a nivell autonòmic, jo crec que ajudaria molt a que en 10 anys ens poguéssim veure en una situació de pensar en com ho estem fent, no si fem o no fem, no? Que seria potser la diferència. Guillem, quines més coses hauríem d'afegir a aquesta llei que desitgem, que s'acabi la tramitació, que s'aprovi i que puguem celebrar-ho? Doncs aviam, jo penso que és important tenir clar que aquesta seguretat jurídica és imprescindible per poder treballar, bàsicament perquè no podem anar en base a subvencions, que és el que d'alguna manera s'ha anat treballant fins ara. Per tant, el que es demana amb aquesta proposició de llei al final és treballar amb una seguretat jurídica i amb uns pressupostos suficients. Per tant, el segon element imprescindible són pressupostos suficients. La part de governança, que estava comentant també l'Eduard, clar, ja no només és la governança del color polític, és a dir, necessitem aquest acord de país perquè hi hagi, sinó també és com aquest treball conjunt necessari i imprescindible entre els diferents departaments d'una mateixa administració i entre les diferents administracions. No pot ser que tot recaigui al municipi i no pot ser que després ens anem passant la pilota de no, això és autonòmic, no, això és estatal, això és autonòmic, això és municipal i la competència no és meva. Així no anem enlloc. Per tant, sí que és necessari aquest acord polític, però sobretot també amb la multidepartamentalitat i la interdepartamentalitat entre el que hi hauria. Això és imprescindible. Una altra cosa que penso que és important, que penso que
això és un exemple molt clar, no? És quan parlàvem de Housing First, per només citar, hi ha 7 principis, però només per citar 3, un parla de que el primer és el dret a l'habitatge com a dret humà, després ja és que es requereixen uns serveis de suport flexibles i sostenibles en el temps tant com sigui necessari, i després, per exemple, parla de reducció de danys. Doncs aquests 3 aspectes implica habitatge, implica serveis socials, implica salut. Per tant, ara mateix tenim un pla territorial sectorial de l'habitatge, tenim un pla estratègic de serveis socials i tenim un pla director de salut mental i addiccions que no es parlen entre ells, i menys per una política d'aquest tipus. Per tant, és imprescindible que això existeixi per poder evolucionar, no? Llavors, evidentment, aquestes solucions plantejades s'han de centrar amb la prevenció i amb l'habitatge, perquè podem tenir debats sobre les causes del sensellarisme, però el consens està clar, que és que es necessita sortides d'habitatge o allotjament estable. Però, per tant, estabilitat, mentre tots els recursos que s'estan articulant són temporals. Per tant, necessitem que hi hagi aquesta solució en base a això, i, per tant, també imprescindible l'avaluació i la monitorització de la problemàtica en si, perquè hem de generar dades que serveixin per articular política pública. Perquè si generem dades i després no serveixen com per avaluar el que estem fent, no té cap mena de sentit. No? Llavors, això són com eixos imprescindibles. Si volguéssim una proposta concreta, jo ara mateix et diria cal que hi hagi una oficina nacional de Housing First que estigui dotada d'un pressupost que vingui d'habitatge, d'un pressupost que vingui de serveis socials i d'un pressupost que vingui de salut, i que sigui aquesta oficina amb competències que comenci a articular una política d'àmbit nacional de Housing First a nivell català. I et diré més, és imprescindible aquesta multidisciplinaritat perquè cal, amb tot el que està venint, que hem vist les dades de pobresa i de desigualtat, que és el que hi ha en moments de creixement econòmic, ja no estem parlant de crisi econòmica, sinó en moments de creixement econòmic, les xifres de desigualtat i pobresa quines són, està clar que les polítiques de Housing First que s'apliquin s'han de planificar, i això implica sòl, implica habitatge, per tant, implica temps. I això vol dir que es pot començar avui, però amb una perspectiva de planificació de sòls dotacionals, de planificació d'ajudes públiques per part de l'habitatge, de serveis socials i de salut. Evidentment, estaria perfecte involucrar altres departaments que els hi toca directament la problemàtica, però tindríem una bona base, i penso que en el marc d'acció del sensellarisme que hi ha a nivell català, que aquest any s'ha renovat, però s'estaran sentant les bases per fer, esperem que prenguin nota d'aquest podcast i d'alguna manera articulin propostes d'aquest tipus. Penso que amb això tindria un bon començament per generar una nova etapa. Sí, està clar que les polítiques han d'anar coordinades i els pressupostos han d'anar coordinats, perquè si no, al final, quan habitatge no està fent la seva feina, salut paga la factura i al revés, no? Esperem que tinguin en compte no només aquest podcast, sinó tota la incidència i tota la comunicació que s'està fent des de les entitats que hi treballeu. Per acabar amb una nota potser d'optimisme, potser no, pensem que si miràvem 10 anys endavant, si mirem 10 anys enrere, estem una mica millor, estem una mica pitjor, probablement una mica de les dues coses, Eduard. Sí, de fet, jo crec que estem millor perquè tu ara estaves fent la carta als Reis i demanant una mica cap a on han d'anar les coses, i precisament és el que els equips d'atenció directa ens reclamen. Ens reclamen més coordinació entre lo sanitari, lo social i habitatge. És a dir, que els professionals que estan treballant en gestores d'habitatge o en entitats que donen suport habitacional tinguin en consideració les persones en situacions sense llar amb aquella casuística que estàvem parlant abans, no? Si és un tema de salut mental, si hi ha hagut una situació de violència, és a dir, que tinguin aquesta sensibilitat les entitats que treballen en habitatge, que siguin més enllà de la gestió de l'habitatge, que hi hagi gestió de persones en habitatge, no? I això ens ho demanen els professionals a dia d'avui. Per tant, hi ha hagut un canvi i una evolució sobre com es miren a les persones i com intenten fer esforços perquè puguin sostenir aquesta vida a l'habitatge, no? I el mateix amb el tema de la salut mental. Els professionals ens diuen, tenim molt clar quan hi ha un agreujament i quina limitació estem tenint des de l'àrea de salut mental, per exemple, quan una persona té un agreujament. I tenim molt clar que han de treballar també en pro d'entendre que hi ha components socials quan hi ha un agreujament, que hi ha un impacte en la societat o en l'entorn més immediat quan hi ha un agreujament. I quan
la clínica està estable, quan aquestes persones han de tornar a l'habitatge, hem de treballar això també i han d'entendre que necessitem espai per treballar. Per tant, sí que crec que estem millor perquè hi ha molta més consciència de que tot això s'ha d'anar empastant, no? I els propis equips professionals ho valoren així, no? Per tant, jo crec que sí que estem millorant, i estem millorant sobretot perquè l'atenció està sent com molt més centrada en la persona. Guillem? Jo, aviam, és això, des d'una perspectiva, podríem dir, més de política institucional, penso que estem millor perquè els que portem 20 anys aquí veiem que s'ha evolucionat molt, és a dir, hi ha una estratègia nacional a nivell estatal, una a nivell català, una a nivell de Barcelona, falta això que comentàvem abans, aquesta coordinació. Sí que és veritat que penso que les estadístiques, lamentablement, ens diuen que estem bastant pitjor i, per tant, això d'alguna manera ens colpeix molt, perquè al final sabem quines són les expectatives de vida de les persones que es troben en situació de carrer i ens interpel·la directament amb això i ens obliga a anar molt més cap aquí. Llavors, el que sí que no voldríem de cap de les maneres és que es tendís més a criminalitzar les situacions de carrer i de pobresa que no a resoldre-les des d'una perspectiva més planificada. Llavors, penso que estem en un moment clau i que des d'una perspectiva optimista i d'esperança penso i crec i vull creure que anem cap a la via d'abordar la problemàtica i d'agafar la problemàtica per les banyes i intentar-li donar la volta. Evidentment, les dinàmiques són les que són, però vull pensar que d'alguna manera estem tots amb això, no? Tots i totes amb això. És complexa, cal avançar, no?, en aquest gran consens social i polític, cal articular aquesta política de forma transversal i de forma compartida amb les entitats del tercer sector. No estic tirant simplement una felicitació gratuïta. Penso que des del tercer sector, tant a nivell d'atenció com a nivell de provisió d'habitatge, s'està fent feina i també tenim recorregut d'entresa i de treball compartit. Cal molta prevenció per no ser tan reactius i per ser una mica més planificadors, que deies, Guillem. I tot plegat avancem en aquesta construcció d'un futur en el que no hi hagi persones sense una llar. Moltes gràcies. Fins aquí aquest segon capítol de Converses al Replà de l'Escala, un espai de reflexió serena que avui hem compartit amb Guillem Fernández i amb Eduard Rafel. Gràcies de nou a tots dos per la vostra expertesa i gràcies a Arrels Fundació i a Sant Joan de Déu Serveis Socials per continuar fent i parlant. Un plaer. Gràcies. Fins aviat. Igualment. Has escoltat Converses al Replà de l'Escala, el podcast de les fundacions Habitatge Social i Hàbitat 3, dirigit i produït per Laura Pujol, Núria Carcolé i Natàlia Martínez, i amb el suport de Ràdio Fabra.